Benvinguts a una nova entrevista d'ONIA i crec que aquesta setmana i aquest mes de febrer l'hem d'arrencar amb DeepSeek i per tant el que hem fet és una tasca productiva intensa i avui aquest format serà en online perquè a l'altra banda de la pantalla tenim des de Londres a l'Amadeo Alentorn, que és gestor del fons Global Equity Absolute Return i també director de l'equip de renda variable sistemàtica de Jupiter AM. Per tant, moltíssimes gràcies, Amadeo, per aquesta ràpida resposta i poder avui abordar DeepSeek realment més enllà dels grans titulars amb els experts com tu. Moltes gràcies a vosaltres. Escolta, t'ha sorprès perquè ets un dels pocs que crec que ja feia setmanes que ens venies una mica alertant que ve el llop, que ve el llop. Bueno, la veritat és que sí que la sorpresa dels mercats ha sigut important aquesta setmana, però el desenvolupament d'eines d'intel·ligència artificial porta ja mesos mostrant com models més petits poden ser més eficaços, sobretot quan estem plantejant temes més concrets, de camps específics. Llavors, sí que és veritat que els últims mesos, els últims anys, han vist aquesta carrera tecnològica on realment la direcció era invertir cada vegada més en més processadors, dissenyar models de llenguatge, models d'intel·ligència artificial molt més grans, més potents. I el que ha sorprès aquesta setmana és això, com un model molt més petit, molt més barat en termes de costs, ha pogut tenir uns resultats importants, en alguns casos superant els resultats tan bons que portaven els líders de mercat com OpenAI. Escolta, perdona que t'ho digui amb la confiança que no ens tenim, però més de 30 anys a Londres, em dius que ets de l'Espluga del Francolí i jo crec que aquí tens l'accent ja, ha fet un mix, Sí, no, l'accent s'ha barrejat una mica. Boníssim. Bé, ara que parlaves d'aquests llenguatges, dels small language, no sé si ens podries fer allò com una mica tornant als passatemps dels diaris, les 3, 7, 5 diferències entre DeepSeek i el més estàndard i popular com és ChatGPT. Una manera d'entendre això de forma molt simple és tu imagina't que tens una empresa amb 1.000 treballadors. Llavors, una eina com OpenAI, ChatGPT, el que fa és activar a tots aquests treballadors, a tots els paràmetres del model a la vegada quan fas una pregunta. Aquests models de llenguatge més petits el que fan és dir, mira, en vez d'agafar els 1.000 treballadors, agafem els 20 treballadors experts en aquesta àrea i activem o fem la pregunta amb aquest grup més petit. Simplificant-ho molt, no? Què vol dir això? Número 1, que es pot aconseguir uns resultats molt bons en temes més específics, amb molts menys processadors. Des del punt de vista energètic també portem ja molts mesos parlant del consum energètic que totes aquestes eines estan necessitant. Es necessita molt menys també consum energètic. I després, l'altra diferència important ha sigut el tema de codi obert o open source en anglès. Llavors, DeepSeek, una de les novetats ha sigut que, igualment com han fet algunes altres eines, és que publiquen tot el que és el codi en obert, és a dir, que qualsevol persona, qualsevol investigador pot agafar tot el model sencer, veure el que estan fent, posar-te'l als teus servidors i adaptar-lo. Mentre quan OpenAI, el líder d'intel·ligència artificial als Estats Units, té un codi tancat. Llavors, aquesta també ha sigut una característica important d'aquesta notícia. Molt bé. I perdona, però com que ONIA també pretén ser un digital amb clau molt pràctica, és a dir, que aquells que ens escolten puguin al final agafar aquestes eines i aquestes recomanacions del seu dia a dia, a quin perfil recomanaries utilitzar DeepSeek o en quines tasques específiques creus que és molt més eficient DeepSeek? La veritat és que és una mica massa aviat per poder concluir aquest tipus de temes perquè portem una setmana analitzant aquest tipus de resultats. Sí que hi ha temes importants com són els de la privacitat de dades. Sent una empresa xinesa, òbviament, la privacitat de dades i què es fa amb la informació que tu entres a DeepSeek, no hi ha tanta transparència com si utilitzes una eina com OpenAI. En termes de resultats,
O sigui, OpenAI realment continua sent una de les eines més potents, ChatGPT. Realment aquí el que ha sigut la sorpresa ha sigut com de petits poden ser aquests models, tot i que han sortit dubtes de realment si estan exagerant una mica quan DeepSeek diu que ha pogut desenvolupar aquests models amb tanta poca inversió, perquè sí que és veritat que no partien des de zero, portaven ja temps desenvolupant temes en aquest àmbit. Però en termes de resultats, jo crec que en aquest moment no és que puguem dir mira, aquest model és més bo que l'altre, però sí que el tema de protecció de dades és molt important. Perfecte. Creus que DeepSeek al final acabarà sent un boom mediàtic o una flor d'un dia, igual que altres eines d'IA poden irrompre en les properes setmanes? Perquè, clar, en una setmana hem passat de la lloança a la crítica per part dels seus mateixos competidors. Per part de competidors ja xinesos, no em quedo als Estats Units com Alibaba, dient 24 a 48 hores després que milloren DeepSeek 3. Escolta, quin ordre tenim de tot això i si ens hem d'acostumar a aquesta voràgina d'IAs i de competència ferotge? Exactament, això vull dir, no és un punt final, no és que aquesta carrera s'hagi acabat aquesta setmana, estem justament començant aquesta carrera de la intel·ligència artificial, igual com OpenAI està llançant noves versions dels seus models contínuament, cada trimestre més o menys, doncs continuarem veient, número 1, jugadors existents avançant amb els seus models i també noves empreses que entren en aquesta competició. I la competició realment també s'ha d'entendre, i em sembla, en el sentit que no és una carrera unidireccional. Al final, el camp de la intel·ligència artificial és molt ampli. Nosaltres, per exemple, la gestora Jupyter, i portem ja molts anys utilitzant eines d'intel·ligència artificial per analitzar mercats, per fer més eficients els nostres treballs de programació. Llavors, hi ha molts àmbits i al final això serà un ecosistema que ja existeix, que hi ha moltíssimes eines per fer diferents treballs, diferents àmbits econòmics. Llavors, efectivament, tindrem que continuar monitoritzant com evoluciona tota aquesta competència i al final de tot això, òbviament, el que nosaltres creiem és que això és una evolució positiva per l'economia, per l'eficiència empresarial, corporativa, a mesura que diferents segments de l'economia van introduint aquest tipus d'eines per fer més eficients els seus processos, allí hi ha una possibilitat important de millorar l'eficiència i els resultats empresarials. I Amadeo, t'anava a dir, si tens la bola de cristall, però no, tens Jupyter, lideres també aquesta part de gestoria tecnològica. Amb quins noms propis ens hem de quedar i que ens puguin aparèixer també com un bolet en els propers dies i que haguem d'estar alerta perquè estan apostant fort, sigui amb nous models, com deies ara, de millora d'OpenAI o algun nom propi que estigui traient el cap i que encara no el coneguem prou? Sí, en termes de noms propis no podem dir-los per temes de compliance de la gestora, no? D'acord. És important entendre també tot l'ecosistema que hi ha al voltant de les tecnològiques. Perquè, per exemple, tens empreses energètiques que han passat a formar una part important d'aquest ecosistema. Empreses de centres de dades, de refrigeració de sistemes. Doncs és tot un ecosistema que perquè tu puguis anar a ChatGPT, posar-li una pregunta i que te la respongui, hi ha tota una xarxa de serveis, d'empreses, de l'ecosistema d'intel·ligència artificial que ha de funcionar i que es beneficiarà d'aquesta democratització, diríem, d'aquests tipus de tecnologies. Perquè un dels aspectes importants és, després d'aquesta setmana, si veiem que aquest tipus de resultats es pot aconseguir de forma molt més econòmica, això vol dir que una de les grans preguntes que ens estàvem plantejant durant tot aquest temps és com podran aquestes empreses realment treure beneficis d'aquesta inversió astronòmica que han estat fent. Llavors, si el punt d'inversió baixa, això també vol dir que aquests serveis seran molt més assequibles i moltes més empreses, sectors de la societat, podran beneficiar-se d'aquestes eines. Però, perdona, si el punt d'inversió baixa, també en baixa la seva qualitat o la seva expectativa? Bueno, això aquí és realment on aquesta setmana hem estat tots bastant sorpresos, que el nivell de resultats podríem dir que és semblant. En alguns camps diuen que potser és millor, per exemple... Compres la teoria de que han copiat?
És un tema complex. També hi ha que diu que OpenAI bàsicament ha copiat tota la informació que estava a internet, no?, per entrenar els seus models. No? Llavors, quan estem parlant de recerca, sempre es construeix sobre el que ja hi ha. Clar. Ningú comença, no, a inventar alguna cosa completament des de zero. Sí que hi ha un tema important que s'està investigant, que la pregunta és si DeepSeek ha utilitzat els models d'OpenAI per accelerar aquest entrenament de forma que violava la política d'ús d'aquesta plataforma. Però bueno, això ja és un tema una mica més tècnic. Però sí que és veritat que és això, no? Tenim que entendre que quan estem parlant d'investigació sempre es construeix sobre el que han fet els anteriors. Llavors, això continuarà així, segurament. I et vull parlar de la geopolítica per també anar tancant aquesta connexió. Estàs a Londres, primer de tot, els aires que es respiren a nivell europeu, cada cop més negatius, veient aquesta competència ferotge on Europa no es reivindica? Sí que hi ha iniciatives que poden ajudar a Europa a competir amb aquesta carrera. Tenim, per exemple, a França, empreses com Mistral, també una startup que fa un parell d'anys va llançar amb uns objectius bastant semblants, de dir, podríem dissenyar models d'intel·ligència artificial molt més petits, més eficaços, sense competir amb aquesta inversió enorme de processadors. Des del punt de vista europeu, una mica decepcionant que empreses com DeepSeek ens han adelantat en aquest sentit, però al final això, com deia, és un ecosistema gegant, hi haurà moltíssimes aplicacions i sí que hi hauria espai perquè empreses europees, on aquí a Europa també tenim centres d'investigació importants, el treball que s'està fent a moltes universitats, això es pot acabar comercialitzant i potser no a nivell del que estan fent OpenAI, que estan molt centrats a aconseguir aquest concepte d'intel·ligència artificial generalitzada, que és un punt teòric on realment aquests sistemes podrien més o menys aprendre i raonar igual que els humans. Aquesta és una carrera específica, diríem, però després, a nivell comercial, hi ha moltíssimes oportunitats per anar aplicant aquestes tecnologies a diferents àmbits i aquí jo crec que tant Europa com Àsia poden generar empreses i solucions interessants. I precisament en aquesta pregunta també volia enfocar-me amb els Estats Units. Crec que el blanc fàcil és apuntar a Europa, però no sé fins a quin punt l'estratègia de Trump és equivocada. Nosaltres hem parlat amb diferents actors vinculats catalans que treballen a Google, a Amazon, i et diuen no, la política aquesta més proteccionista veurem com ens repercuteix en un Silicon Valley, perquè al final tot està interconnectat i si tu poses un aranzel no beneficies potser a Google perquè el xip te'l fa a l'Àsia, no? Aleshores, que el foco potser és molt fàcil posar-lo en contra d'Europa, però també aquesta política de Trump potser és una mica arriscada, no? Sí, les conseqüències del que és un titular molt populista, dir, posem aranzels i després com això repercuteix amb aquest teixit empresarial tan globalitzat és complexa. Després també està una idea que és així bastant interessant de dir potser han sigut parcialment aquests aranzels que els Estats Units ha posat a Xina restringint les exportacions de xip que realment ha fet que empreses xineses com DeepSeek s'hagin tingut que espavilar d'altres maneres de dir com podem ser més creatius amb la part de software, amb la part de disseny de models, per treure més rendiments utilitzant xips més antics i menys quantitat. Llavors, però sí, al final, bàsicament, perquè aquest ecosistema i totes aquestes tecnologies es desenvolupin, la part de col·laboració i d'anar aprenent uns països dels altres continuarà sent una part important. Perfecte. I l'última, a Catalunya, no sé si això també ho perceps a la Gran Bretanya, el gran cavall de batalla és sempre la productivitat. Estem immersos en una reducció d'una jornada laboral, que al final també, per exemple, les patronals diuen que l'Estatut del Treballador recull que això ha de signar-se per conveni i no per reial decret. Estem en un moment d'irrupció tecnològica, on aquells horaris que lliguem amb la fàbrica i anar amb l'entrapa cada dia allà a esmorzar també queden obsolets. La IA ha vingut per arreglar-nos aquests problemes de productivitat o per potser liar-nos una miqueta més la troca? Hi ha dos factors que estan una mica en tensió. Hi ha aspectes on es
es debateix que potser temes d'AI podran acabar reduint el número de treballs en alguns sectors i això, per exemple, ja ho estem veient amb temes d'atenció al client, no? Empreses que han pogut desenvolupar aquest tipus de sistemes per, de certa manera, substituir personal de centres d'atenció al client telefònic amb eines d'aquest tipus. Però després també és veritat que el que passarà, i això sempre passa amb qualsevol revolució tecnològica, és que el tipus de treball serà diferent i, efectivament, la productivitat tindria que poder incrementar. Nosaltres, per donar-te un exemple, des de Jupyter portem ja temps utilitzant aquestes eines per fer més productiu el nostre treball d'escriure codi. Part del que fem és escriure codi per analitzar els mercats. Antigament, te posaves davant d'una pantalla blanca i te posaves a escriure tot el codi, ara el 80% el pots fer amb alguna d'aquestes eines o amb un parell de frases li dius dono l'estructura del codi, que em faci aquestes tasques, que m'agafi aquestes dates, les processi, les guardi aquí i després el 20% és allà on la part humana dius, bueno, a veure, com ens assegurem que això funcioni, quines millores s'ha de fer. Llavors, això és un increment de l'eficàcia i la productivitat molt important i això pot ser molt positiu. I darrera qüestió, per qui no us conegui prou, qui sou Jupyter AM i quin linkatge o com podem tenir una mica més de coneixement del vostre perfil des de Barcelona, Catalunya? Bueno, doncs som una gestora britànica amb 40 anys de trajectòria. El meu equip en particular ens dediquem a la inversió sistemàtica en renda variable, el que vol dir que és que analitzem els mercats amb eines d'aquest tipus, és a dir, utilitzant moltes dades, utilitzant sistemes de programació que ens permeten prendre decisions de quines accions comprem i quines venem amb objectivitat. El que és eliminant el que són les emocions quan entrem a fer decisions d'inversió. Llavors, bueno, a internet tenim la pàgina web, qualsevol que estigui interessat, jupyteram.com i allí teniu més informació. Doncs un plaer, Amadeo Lentorn, gestor del Fons Global Equity Absolute Return i director, com dèiem, també de l'equip de renda variable de Jupyter AM. Moltíssimes gràcies per aquesta connexió i, com sempre, felicitats per exportar aquest talent català arreu del món. Moltes gràcies a vosaltres.